pero le sirvió para defender. El cronometrador ha de valorar en quines situacions pot arriscar. En aquesta jugada la sol·licitud del temps mort es fa amb molt d'enredariment i no l'hauria d'haver concedit. De Koyanova, que se giró con la derecha y encontró canasta tras ese buen movimiento de balón. Quan es concedeix un temps mort, en primer lloc aturareu el temps de partit i després fareu sonar el claxon. D'aquesta manera evitareu que, com aquesta jugada, el temps corri després de fer sonar la botzina. En aquest cas, caldria corregir el temps de joc. Dejando la diferencia en 10 puntos. Y ahora es Dani Miret quien pide. En aquesta situació, un dels àrbitres sanciona una violació durant el salt entre dos. La seva xiulada no s'escolta i el joc continua. Finalment, torna a fer sonar el seu xiulet. En aquesta situació, el cronometrador atura el rellotge amb molt d'enredariment i caldria haver corregit el temps fins a 9:59 segons. En aquesta jugada, un jugador de l'equip blau fa una passada que toca l'anella. Posteriorment, torna a agafar la pilota un altre jugador de l'equip blau. Caldria reiniciar el rellotge de llançament a 14 segons. En aquesta jugada s'observa com un jugador de l'equip blanc, el número 10, agafa el control de la pilota durant un instant. Per tant, nova compta de 24 per l'equip verd. A la repetició podrem veure com, encara que sigui per un instant, el jugador assoleix un control clar de la pilota. Bon treball de l'operador de 24. El balón puso las manos Maronca, lo recupera y mate. En aquesta jugada, l'equip vermell disposarà d'un servei de banda amb 8 segons al rellotge de llançament. En el moment de realitzar el servei de banda i abans que la pilota estigui posada en joc, una jugadora de l'equip blanc comet una violació en el servei. En cas que tingueu dubtes, aviseu a l'àrbitre. En aquest cas, aquesta violació comporta que el rellotge de 24 s'hagi de resetejar a 14 segons.